Coneixes el centre LGTBI o has estat mai? Sí, sí que el coneixo i que queda a prop de la meva feina d'aquí del Mercat de Sant Antoni. Sí, ho has llegit bé, es busquen bolleres i bisexuals. Perquè avui estem al carrer per preguntar una cosa molt concreta. Saps que a Barcelona hi ha un centre LGTBI amb serveis gratuïts pensats també per tu? Coneixeu el centre LGTBI de Barcelona? No, no el conec. No, tampoc. I què creieu que es fa en un centre com aquest? Suposo que es faran xerrades, és que tampoc no sé. No, com t'he dit abans, he anat algun cop, però tampoc. Molta idea no en tinc. Que feu moltes festes, això sí. Es fan festes, doncs es fan moltíssimes coses, fa assessorament jurídic, hi ha una atenció psicològica gratuïta també. Creieu que és important que un centre com aquest estigui obert a Barcelona i que sigui per tothom? Home, trobo que sí, està bé. Que és important per gent que necessita ajuda i realment tampoc no sap ben bé on anar. Ens hem adonat també que per això estem fent aquesta campanya preguntant a la gent que actualment la meitat de persones, és a dir, el 46,78% són homes cisgènere, és a dir, falten moltíssimes dones. Per què creus que pot passar això? Sempre està més enfocat a l'home, l'oci, tot aquí de la ciutat està més enfocat a l'home. Home, és un servei molt important i que està molt guai que podem com accedir tots. Podries donar-li un missatge a alguna dona que s'estigui plantejant anar com per animar-la que faci servir aquest servei? I tant que sí. Dones, animar-vos, que allà segur que trobeu recolzament, ajuda i, bueno, i juerga. També. Moltes gràcies. Ja ho saps, el centre LGTBI de Barcelona també és per tu. Vine a veure'ns al carrer Comte Borrell 22. T'hi esperem.